La plaça Major d'Ontinyent s'ha omplit de públic per acollir una nova edició del concurs infantil de caps d'esquadra. Els xiquets i xiquetes participants han demostrat tot el que han després a l'escola de caps que ha tingut lloc durant juliol. Al ritme de les marxes cristianes i mores han dirigit l'esquadra amb molta elegància i amb una total connexió que ha fet gaudir al públic. I molt emocionant per tornar després de 3 anys sense festes i veure que la gent continua venint a aquest concurs i continua venint a disfrutar i a veure els xiquets i xiquetes que en definitiva són el futur de la nostra festa. Tot i que han sigut 2 anys sense festes, els participants no han oblidat com fer lluir el sable, la destral, l'espasa i la navaja. Així que han fet que el jurat ho hagi tingut molt difícil per escollir el guanyador de cada bàndol. Tenemos que darle las nociones básicas, saber llevar el paso, saber cuándo hay que vivir la música, cuándo tienes que hacer el alzamiento de sable o de porra o la navaja, lo que sea, cuando la música te lo pide. Després de la deliberació, el jurat ha escollit a Laia Francesc de la comparsa Arquers com a millor cap d'esquadra del bàndol cristià i Andreu Cucart de la comparsa Moros Marins com a guanyador del bàndol de la mitja lluna. No, jo la veritat anava pensant que lo important és participar i passar-se-ho bé. Clar, no m'esperava per a res guanyar i ha sigut com una sorpresa per a mi. Mon pare em va ensenyar a fer de cabo i pues, com mon pare ja quan era menuder, quan tenia quasi la meva edat, també va guanyar un concurs i ell volia que jo també pues, participara. En definitiva, una nit en la qual ha quedat demostrat que el futur de la festa està més que assegurat. No parem amb concerts tota la setmana i amb actes organitzats per la ciutat de Festers, que ens espera una setmana intensa, però molt emocionant i tenim moltes ganes.